Hola, bones, benvinguts a la cuina de l'Ed, on avui feia el resum del directe a Twitch, on feia uns pebrots al piquillo farcits de brandada de bacallà amb una salsa de gambes que us aconsello molt que proveu perquè queden molt bons. Tenen una mica de lío a l'hora de fer-los, bueno, és laboriós però no és complicat, o sigui que ja veureu que en un moment els tindrem fets. Vale, primer agafem 2 lloms de bacallà i els aixuguem ben eixuts. Si els heu de salat i els heu tingut amb aigua, sobretot mireu-li de treure tota l'aigua que podeu, agafeu un paper absorbent i els aixugueu. Traiem la pell i deixem ben bé el que és només el llom de bacallà. La pell la podeu guardar per fregir o per fer alguna altra cosa. Vale, els hem de confitar i per confitar-los els posarem amb oli, així que no arribi a bullir, i primer hem de mirar més o menys l'espai que ocupen dintre l'olla per emplenar d'oli que els cobreixi. Després posem l'olla al foc, a foc lent. Veieu que fa aquesta bombolla? Pues és la temperatura que ha de tenir, no ha d'arribar a bullir. L'ha d'anar fent aquesta bombolleta tota l'estona, durant un quart d'hora, més o menys. Vale, ara anirem a saltejar les gambes i en una paella gran posem una mica d'oli i posem un all laminat i anem posant les gambes. Es fa molt ràpid, ja veureu que només és durar la gamba per banda i banda, més o menys li deixaré un parell de minutets per banda o així, mentre també s'acaben de durar els alls, i ja ens interessa que vagi guardant tot aquest suquet que irà fent a la paella, amb l'aroma de l'all, l'aroma de la gamba i tot, ens interessa perquè el guardarem. Vale, un cop daurades, les traiem, les reservem en un plat i l'all el reservem en una altra part. Esperarem que les gambes es refredin per poder-les pelar i el que farem és, per aconseguir de recuperar tot això que ha quedat enganxat a la paella, tornem a escalfar la paella fort i amb una mica de vi ranci li tirem, quan estigui ben calent li tirem, i a l'evaporar-se l'alcohol pues, acaba de desglaçar tota la paella i així podem recuperar tota l'aroma aquesta que ja ha deixat de les gambes i de l'all. Mira, veieu aquesta salseta que queda? Vale, doncs un cop la tenim, veiem que la paella ja queda neta, tota aquella crosta que ens havia fet ha quedat en el vi. Un cop evaporat l'alcohol, el colem perquè no quedi cap resta de gamba ni res i el guardem. Guardem el suquet aquest, que després en farem una salseta per acompanyar els pebrots. Vale, un cop ha passat ja el quart d'hora, en el bacallà ja veiem que, ja veureu, queda molt, s'escama, queda molt suelto el bacallà. Quan ja està confitat, així ja us ho podríeu menjar si volguéssiu, queda molt bo, seria el bacallà confitat. Ara el que farem, anirem a fer la brandada i el posem en un pot de túrmics i afegim una mica d'oli. Com que no sabem ben bé l'oli que necessitarem, hi ha gent que hi posa crema de llet, jo no n'hi poso, jo ho faig només amb l'oli i vaig afegint el seu propi oli de confitar, n'hi vaig afegint, vaig fent, fins que hem d'aconseguir una textura, al principi queda molt dens, molt pastós, i hem d'aconseguir una textura que sigui molt com una maionesa, que quedi així de bon remenar, que sigui com una crema espessa, com una maionesa, per dir-ho, vale? Després tastem, mirem que estigui bé de sal, que estigui bé i el reservem. Ja tenim la brandada feta. Ara obrim el pot de piquillos, si ens costa traiem el buit amb la cullera i traiem tots els pebrotets de dintre del pot i ara ja només és qüestió d'agafar i anar-los farcint. Amb una cullereta petita de cafè aneu posant. Si tinguéssiu una mànega pastelera també us serviria. Podeu de fer la brandada una mica més líquida, posar una mica més d'oli i amb una mànega pastelera els podríeu omplir. Però bueno, així tampoc és el que es tarda, Vas fent, és entretingut, mira, estàs un rato i els anem posant a les cassoletes, aquestes cassoletes de fang rodones. En posaré 4 per cassoleta, el que seria un plat, 4 pebrotets d'aquests. I ja veieu, és el rato que us deia que és entretingut, que és d'anar a agafar el pebrotet, obrir-lo, anar-lo farcint. Bueno, passes una estoneta.
I així ho fem amb les dues cassoletes de fang, n'hi posem 4 cada. Vale. Ara aquí ja els tenim els dos platets fets. I ara anirem a acabar de fer la salsa de gambes. I per això comencem. Ara ja tenim les gambes fredes, les anem pelant i hem de guardar el que seran totes les closques o els exoesqueletos de les gambes. I jo aprofito quan les pelo, a vegades estirant surt el budell negre de les gambes. Si estira surt. Aquestes gambes no es trencava, era molt endeble. I després el que has de fer és li fas un tall així al llom, l'obres una mica i ja veieu tot el budell aquí i el trec. Jo és que sempre ho he fet, no sé si es nota molt o no, però jo sempre li trec perquè total és el budell, o sigui, és la caca de la gamba i no és molt agradable, total surt ràpid. Un cop li fas el tall, estires i surt tot d'una peça. I el que us deia, anem guardant totes les closques de les gambes perquè també ho aprofitarem per fer-ne la salsa. Quan ja les tenim totes pelades, agafem el plat on teníem la salsa que hem recuperat de la paella, de coure les gambes, i posem totes les closques de la gamba en el xino i anem apretant. És qüestió d'anar apretant i que vagi sortint tot el suquet de les closques, dels caps, tot això que no en surt massa, però li dona molt aroma. Ja puguem anar encenent al forn, posem a 200 graus, que es vagi escalfant. I ara a la salsa hi posem, a sota us posaré les mides de la recepta. Posem la crema de llet. Jo ho vaig deixar així, així queda bastant líquida. Si volguéssiu, podríeu reduir-la una mica, és a dir, la podríeu posar en un casso que bulli una mica i que la nata quedi una mica més densa i redueixi una mica i quedaria una mica més melosa. També quedaria bé, de les dues maneres, si no el poseu així i també, és a dir, un cop al forn calenta, un moment raid, un moment espectacular del directe, on ens va arribar una raid dels grans Lauseta de 95 persones. Mai a la vida havia tingut tanta gent en un moment al canal. Ha estat un moment èpic. Coses que passen en el Twitch, que s'han de viure en directe. Vale, doncs aquí tenim el plat i ara ja només és qüestió de ratllar-hi una mica de... Jo aquí vaig ratllar-hi parmesà. Podríeu ratllar-hi qualsevol formatge així fondent, un emmental o un formatge més greixós. Com que tenia parmesà vaig dir, posaré una mica de parmesà. O si no hi voleu posar formatge no n'hi poseu, I ara ho enforno durant uns 20 minuts o així. Anem controlant que no se'ns cremi, però més o menys és això, uns 15-20 minuts. És veritat, em vaig descuidar de posar-hi les gambes. I ara m'hem descuidat de dir-ho també. Quan muntem el plat, poseu-hi les gambes. Poseu-hi les 3 gambes per plat o 4, les gambes que hem pelat, i les poseu al forn també. Vale, aquí ja està el plat acabat. I anem a tastar, a veure què tal està. Dímelo a mí, que lo tengo aquí a 2 dedos y me estoy aguantando como un campeón. Tita freda, el que endrapa és l'Ed, no jo. Sí que endrapo, sí. Bueno, gent, bon profit. Que bona la salsa, per Déu. Té un piló de gust... Bueno, també m'he menjat un tall de gamba, té gust de gamba perquè hi havia gamba, però... Que bo! Amb el vostre permís, La salsa aquesta no l'havia fet mai. Bueno, de fet, pebrots al piquillo jo no n'havia cuinat mai, Havia fet blendada i havia fet... Que bo, tio. Vinga, home, xandalut, que tots sabem... Bueno, ja veieu que va sortir bé, va sortir prou bé el plat. Res, gent, fins aquí la recepta. Ja veieu que ha sigut molt fàcil de fer. És entretinguda a l'hora de farcir els pebrotets, però res, no costa gens. Us animo tots que la proveu, ja teniu el pas a pas aquí al YouTube
I res, us animo a que vingueu al Twitch, que els directes són més divertits, més interactius, podem xerrar pel xat i ens ho passem més bé. Vinga, gent, que vagi molt bé, ciao, ciao.